d'iniciativa. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, des d'Iniciativa Compromís, lògicament, estem d'acord d'aquesta proposta perquè estem d'acord que per fi s'aposte per una renda bàsica de ciutadania, perquè considerem que totes les persones tenen dret, perquè considerem que des de les administracions públiques cal garantir una xarxa social perquè ningú caiga. Aquesta és la nostra obligació. Però mire, no podem dir que la situació és crítica, jo no sé en quin estat se van encontrar el país, quina malaltia tenien ni quina té ara. El que sí sé és que ara el govern és autista i per tant no escolta a la ciutadania. I per tant jo sí que demanaria que es fixaran els problemes reals de les persones. I per això nosaltres, davant que vostès rescaten bancs, demanem rescatar persones. I aquest ha estat el major problema, en què vostès s'han fixat en rescatar a la banca, en què vostès continuen donant diners a l'Església Catòlica, en què vostès continuen donant suport a les grans multinacionals, no retallen despesa militar i front d'això no donen el mínim. Vostès són incapaços d'apostar per la gent que no pot plenar la nevera o que no pot pagar la llum a final de mes. I mire, senyor Nácher, vostè parlava de corrupció. I la veritat és que un dels problemes grans de per què no hi ha diners al País Valencià possiblement és per la corrupció. I així governen vostès fa 16 anys. I li ficaré dos exemples. Vela facilita a Blasco un informe del interventor para el juez del caso de la ONG. Vostè parla de que se robava als treballadors i això, sens dubte, és més que reprovable. Però robar a xiquets i xiquetes perquè no puguen menjar és vomitiu. I per tant jo crec, i mire, i perquè després vostès no diguen que només parlem de nivell autonòmic. El país, Piaf trabajó para Villarreal con el contrato caducado y diu, lo sabía cualquiera. Sabía que Piaf ya no tenía contrato como lo sabía cualquiera del equipo de gobierno, pero no era mi departamento que lo llevaba. Això ho diu el senyor Ignasi Clausell, el seu portaveu adjunt, senyor Folgado, i vostè no li pregunta. I després va i el senyor Ramon Tomàs diu, desde la concejalía, claro que sabíamos que el contrato había finalizado, pero actuábamos bajo las órdenes del alcalde. Jo me pregunto si tot un exvicepresident... Jo estic... Senyor Tomàs, no té la paraula. Senyor Tomàs, no té vostè la paraula. Jo el que faig és... Senyor Tomàs, un segon. Senyor Tomàs, per al·lusions, si vostè vol parlar, ja que l'al·ludi directament, té tot el dret del món a demanar la paraula i jo li la donaré i diga el que crea convenient. Vol parlar per al·lusions i explicar-se? Moltes gràcies. Bé, li he dit que si vol parlar, així n'hi ha un orden. No té vostè per què estar xillant i dir, li dic, vol parlar? Doncs li donaré la paraula per al·lusions. Ara no interrompisca el regidor en la seva explicació. Per favor, continue. Bé, jo el que faig és llegir El País. Si vostè no està d'acord, querelles contra el País. I per tant, querella contra mi quan vulguis, senyor Tomàs. I per aquestes coses, per el balafitament de diners públics, que vostès tenen 17 milions d'euros per a un aeroport sense avions i no tenen per ajudar a la gent a que puga pagar la llum. I per tant, i en això acabe, ja que m'han robat uns quants segons, nosaltres, des d'Iniciativa Compromís, estem al costat del 99% de les persones, mentre vostès donen suport només a l'1% als bancs, a les grans multinacionals, i imagine que això és que el senyor Vela i el senyor Blasco anàvem parlant. I només acabem una cosa, així, cada Blasco que aguante su vela. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Tomàs, vol intervindre? Doncs intervinga. Té vostè 2 minuts. Jo només tinc que parlar en este pleno. Si els periòdics diguen el que diguen, jo he apel·lat a la defensa de l'alcalde. Jo mai en la vida li he dit a aquest periòdic i aquestes paraules, perquè no vaig voler fer declaracions. L'únic que li vaig dir a aquest periòdic i no ho han publicat és que jo no sé com s'han pogut fer en Gandia, que manaven vostès tota la vida, 400 milions de dèficit, o en Jerez 1.000 milions de dèficit. No sé com s'han pogut fer aquests dèficits, perquè així teníem un control d'intervenció espectacular, i això no ho va publicar ningú. O sigui, que és una falsetat. Escolta, i ja estic fart que isquen en la premsa uns senyors acusant-me a mi de Blasco, però qui se pensen que són aquests senyors? Jo què tinc que veure en Blasco? Què té que veure? A mi algun juez, torna a pensar i torna a dir, algun juez m'ha acusat d'algo? O sigui, que això de les querelles ja parlarem en el seu moment. I li ho dic a la cara, i li ho dic mirant-lo, i li ho dic a la cara, i li ho dic mirant-lo. Ja parlarem de les querelles quan toquen. Perquè és una vergonya el que està passant en aquest Ajuntament. Les persones responsables d'algunes factures jo crec que estaran defendent-se quan li toca anar davant d'algú
que antes d'obrir les investigacions pues ja respondrà. Però què vol dir que s'acusa una persona d'una cosa que no ha fet públicament? Què vol dir? I el mira a vostè, no mira a la càmera, el mira a vostè, perquè no vull fer com alguns portaveus que té vostè ahí davant, sempre estan mirant a la càmera. El mira a vostè, i si ha apel·lat és a la defensa d'un alcalde quan estan dient una mentira contra una persona. Jo no vaig fer declaracions al país. Això és collita d'eixa senyora que, bueno, ja plegarà en el seu moment i ja mos defendrem, o mos tinguem que defendrem en el seu moment. Moltes gràcies, senyor Tomàs.